Home, aquest fet és molt important perquè aquest fet demostra que hi havia un consens i una transversalitat a tota la societat catalana sobre la injustícia que suposava i l'atemptat democràtic que suposava que un tribunal constitucional que no tenia cap legitimitat perquè era un tribunal que s'havia de renovar i per un bloqueig polític del bipartidisme no s'havia renovat, a més, anés en contra, o sigui, s'establís com una altra càmera política d'un estatut que havia votat el poble de Catalunya, que havia referendat el poble de Catalunya seguint tot diguéssim, dins del marc constitucional, perquè el poble de Catalunya i les institucions catalanes van seguir tots els passos com tocava. A més, un estatut que ja havia estat retallat del que era l'estatut inicial, no? En el pacte Zapatero-Mas ja havia estat portat a la baixa, no? S'havien seguit tots els passos i resulta que un estatut que, a més, altres estatuts d'altres comunitats autònomes van seguir-lo i deien el mateix, però en canvi el tribunal no els va recórrer, no? I per tant sabíem que aquell recurs era un recurs polític, no era un recurs, el terme no era jurídic, sinó que era un recurs polític i a sobre aquella dilació amb el temps. Amb això hi havia, jo crec, un consens de tota la ciutadania de Catalunya, a més, de tot l'espectre ideològic, des de la dreta a l'esquerra, perquè La Vanguardia, El Periódico, tots els diaris que es posessin d'acord, jo penso que va ser un bon cop al final de la societat civil, perquè la premsa d'alguna manera el que intenta representar, tot i que hi hagin interessos econòmics darrere de cada diari, però el que intentava era això, demostrar al govern, a l'Estat, al Tribunal Constitucional, que hi havia un acord i que això s'havia de desencallar perquè aquest era un conflicte polític que estava posant en risc la convivència, estava posant en risc aquell pacte constitucional del 78, com després de fet s'ha vist. Per tant, jo ho considero un pas molt important en tot aquest procés, el procés, si li podem dir així, que és com l'han anomenat.